Els estan fent fotos, eh? Ja, ja. Ja toquem, ja. Encara no. Ah, que sí. Hem de fer amb els aeroports, no? Ah, va. Ai, que tornem a marxar. Ha regut la pena, eh? Tenim la foto allí. Estem aquí, eh? Ja baixem? On estem, ja? És que no xoquem, eh? Clar, clar. Molt bé, molt bé! Bravo! Molt bé! Ai, te fotem la final! Felicitats a vosaltres! A vosaltres! Us felicito!